Doncs, hola a tots i a totes, moltes gràcies per vindre, moltes gràcies a l'organització d'esta magnífica idea, que és la primera Fira Vegana, és un plaer per a mi estar ací. Vaig a parlar-vos de... Ui, per què no es veu? Vaig a parlar-vos de feminisme i veganisme. Más bien, sí. Si quieres dar la charla, lo vas a hacer. Sí, per part. Jo és que pensava que anava a tindre una taula i clar, estic així en tot, esperem que hi està bé. Abans de començar m'agradaria posar-vos un vídeo molt curtet. Ay, no se sent. ¿Nos ha faltado el sonido también? Espérate. Vaya marcha, ¿no? No, eso es porque no he enganchado el amplificador. Tienes que enganchar el cable. Perdón. Así. Los auriculares. Está en este lado. ¿A dónde? Espera. Ahí se asusta. Es el único so que tiene un sonido que habrá. Això és una història que hem viscut repetidament totes les dones que s'han manifestat... Tienes abajo, abierto. Ahí. Que s'han manifestat davant d'una plaça de tortures. A totes, la gent que entrava a la plaça ens han dit putes, ens han enviat a fregar, invitacions al sexe oral, o el que li digueren, abortista és un clàssic també, o el que li digueren a una companya. Tu el que necessites és que el teu home et doni una bona hòstia. Per als homes queda reservada la paraula maricó. Una protesta davant d'una correguda de bous és una mostra clara de dicotomia de gènere. Dicotomia de gènere significa assignar característiques diferenciades a les persones en funció del seu gènere, en aquest cas és home-dona. Esta valoració que fan és clar que és molt dicotòmica, és a dir, només parlen d'homes, només parlen de dones, deixen fora moltes realitats, per exemple la realitat de les persones a gènere que no es defineixen en cap categoria d'estes dos.
però a la gent del vídeo li hem d'explicar pues, que n'hi ha gent que no és home ni és dona, en fi, això és incomprensible, no ho entendrien, els esclataria el cervell. I per a totes les persones que se manifestem, per a totes és la paraula catalanista. L'hem sentit en tota la geografia, en Valladolid també, catalanista, algo més normal. Tota aquesta percepció que està de nosaltres és molt significativa, perquè persones que entren a una plaça a veure com es mutila de forma regulada, de forma sistemàtica, un animal tancat, es consideren garants de la vida, de la normalitat i de la llibertat. És significatiu perquè la nostra ideologia també està definida per qui és el nostre oponent i per quina és la percepció que té de nosaltres. I segons aquesta percepció taurina, des de l'animalisme, defensem la diversitat afectiva sexual i defensem valors principals del feminisme, com és la incorporació de les dones a l'espai públic, la sexualitat lliure i el dret al propi cos. Jo estic totalment d'acord amb aquesta valoració. Ai, perdoneu. Ah, sí, se m'ha passat. Jo vos vaig a parlar de tot el que ha resumit el senyor Paco Sánchez. Básicamente es putaguarras perroflautas que deberían estar haciendo cosas de mujeres y no estar haciendo las guarras perroflautas y los maricones que estáis amariconados con un puto animal, dejaros tranquilos de una puta vez, antiespañoles, que vais a cargar España, iros a otro país, mierdas con tatuajes y rajitas. Brillante. Brillante. És un resum magnífic del temps que va durar esta xerrada. És això. I la foto de dalt suposa que és lo que es refereix a l'elegància torera. Emana elegància. Bé, com dic, la lluita animalista té moltíssimes coses en comú amb la lluita feminista i la lluita per la diversitat sexual. Són lluites germanes, malgrat episodis d'incomprensió mútua. Què tenim en comú? Les tres són lluites d'alliberament, on se visibilitza qui ha estat invisibilitzat, a qui ha estat invisibilitzada. Plantegem una mirada crítica davant del que ens diuen que és normal, natural. Denunciem diferents processos de violència, de cosificació, de discriminació i tenim enfront una ideologia de dominació que té en el silenci el seu estat ideal. Perquè les estratègies argumentals del heteropatriarcat es reprodueixen en el sistema especista. Partim de la base que el silenci és l'estat ideal, és a dir, sempre que puguen ens ignoraran. Quan el silenci ja no siga una opció, apel·laran a la tradició. Això és un programa oficial de festes de l'any 1944 que se va utilitzar al segle XXI per l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna. Volien demostrar que com a l'any 1944 se torturaven bous, era legítim que al segle XXI continuaren torturant-se bous. I això ho va fer un govern suposadament del canvi, un govern progressista. Com estava l'estat espanyol en 1944? Quina era la situació de les dones? De les lesbianes, homes gais, bisexuals, transexuals, persones transexuals? Com estaven? És curiós, no?, que això siga un argument. El país estava ple de fosses comunes, la gent estava morint de gana. I, en fi, la situació era prou dramàtica. Tradició, biologia, es diran que és natural i apel·laran a l'amor. Es diran que actuen com actuen per amor. Alguns exemples d'amor. Un home que entra en casa d'una dona sense el seu permís e intenta assetjar-la, l'assetja, segons la persona que ha redactat aquest article, ho fa per amor. Quan ha matat a la persona que más quería. Violencia masclista. Este és un cartell d'una fira ramadera. La imatge podria ser la imatge d'un santuari de l'hogar pro-vegan. Podria ser perfectament aquesta imatge. Doncs, quan acabi la fira, la mataran, la vedella ja està morta. Però és un cartell que vol transmetre amor. Amor, es diuen que estimen al bou, al que torturen. El toro de la Vega en Tordesillas es uno más de la familia. Lo que pasa es que le ves solo cada año. Se le quiere como a un miembro más de la familia. Le tratas con mimo, con cariño. Un lancero de Tordesillas.
En un debat amb un ramader, en un moment donat, es va indignar molt i va dir: perdona, però jo estime molt els meus animals. Cadascú té el seu nom i quan els mate, posa molta atenció en el que estic fent. El veganisme és la idea revolucionària de que degollar i amar no poden anar en la mateixa frase. L'amor també es fa servir en les anomenades teràpies de conversió. Les teràpies de conversió legals a l'estat espanyol consisteixen en agafar a una persona, generalment menor d'edat, e intentar curar-la. Què li passa a aquesta persona? Que és lesbiana, gay, transexual, bisexual, o simplement no sap qui és perquè s'està construint com a persona, com totes i tots ho hem fet. Doncs utilitzen la idea de l'amor per a intentar curar-le d'una malaltia que no existeix. Les teràpies de conversió tenen efectes devastadors. Tradició, biologia i amor són excuses per a perpetuar la dominació. Darrere de les tres paraules hi ha gàbies. A més de tradició, biologia i amor, les ideologies violentes, el sistema especista fa servir el menyspreu, el despreci. És un mecanisme per a privar de legitimitat. I el menyspreu s'ha utilitzat contra el feminisme, contra les persones queer i contra les persones animalistes. Posa el feminisme en plural perquè el feminisme no és una única visió, és un moviment absolutament ric, divers, que se construeix cada dia, que se posa en qüestió cada dia. L'origen de la paraula feminisme, no sabem exactament quina va ser la primera vegada que es va fer servir aquest terme. Sí que sabem que se va utilitzar en un tractat mèdic per a qualificar els homes que després d'una malaltia, de la tuberculosi, els metges consideraven que desenvolupaven característiques femenines. I Alexandre Dumas fill, l'escriptor, va utilitzar aquesta paraula contra els homes que recolzaven la causa de les ciutadanes. Foren els sufragistes, a finals del segle XIX, les que s'apropiaren de la paraula i la transformaren en una paraula d'igualtat i justícia social. El terme queer, no sé si el coneixeu, queer es podria traduir com a estrany, raro, marica. Tot el que no entra no es pot classificar. Doncs les sexualitats minoritzades, dic sexualitats minoritzades perquè no sabem en una veritable societat igualitària quantes persones es definirien com a lesbianes, gais, transexuals, bisexuals, intersexuals o no es definirien i no passaria res. Doncs el moviment per la diversitat sexual s'apropia de la paraula i la transforma també en una paraula de reivindicació. I l'animalisme, reivindicar la nostra animalitat, quan la nostra espècie ha construït la seva identitat negant que som animals, considerem que no som animals i això no és cert. En fi, són tres paraules que les hem transformat en paraules de reivindicació, resistència i lluita. A més, en l'animalisme i en el veganisme hi ha una majoria clara de dones i això no ha passat desapercebut per al nostre oponent. Ens acusen de practicar la zoofília o de tindre una carència perquè no són mares, les que no són mares, i clar, hem de volcar la nostra estima en algo incorrecte, en aquest cas els animals no humans. Al feminisme fem servir la metàfora de les ulleres violeta. Uy, perdón, es que... sí, otro comentario. Es que en la modificació del reglament del Toro de la Vega, que ha suposat un gran triomf, no? Han donat tant de material que és que no doni abasto per a guardar els pantallazos. Bueno, bàsicament que tenim això, que com no follamos, pues tenim un problema i bla, bla, bla. Las anti somos lo peor. Vale. El feminisme analitza de forma crítica això. Dicotomia de gènere, de nou. Quan un fet es presenta com a normal i natural, com és el rosa per a les xiquetes i el blau per als xiquets, nosaltres denunciem que això no té res de natural, que és una construcció cultural i no és una construcció innocent. Les joguines com les cuines, les graneres, els bebès, tot això prepara a les dones, a les xiquetes, per a l'espai privat, per a la cura de la família, per a la maternitat forçada. Per als xiquets queden els jocs d'acció. No sé si heu anat a
a un centre comercial, per exemple, la part de les joguines és impressionant, perquè la part dels xiquets és multicolor. N'hi ha de tot, entres ahí i te donen ganes de construir un edifici, de fer coses, però en les de les xiquetes pues és això, coses de bellesa, cuines, rosa, sempre rosa. Al veganisme també fem servir unes ulleres i també qüestionem el que es diuen que és normal, natural i necessari. Per exemple, quan el sistema especista humà ens presenta la mort d'un animal com a art, tradició i cultura, com si les tres paraules pogueren en elles mateixes legitimar la violència, que no poden, nosaltres veiem la veritat, el que estava dient John, veiem la sang, la tortura i la mort d'un animal tancat, un animal que no té cap oportunitat, que només vol fugir però que no pot. Veiem l'especisme, la discriminació en funció de l'espècie. Aleshores, Medina Celi, exactament. Veiem l'especisme, la discriminació en funció de l'espècie. En aquest cas, qui determina qui té drets i qui no els té no és ni el sexe, ni la raça, ni l'orientació sexual, ni la identitat de gènere, ni la classe social. És l'espècie. Una discriminació que justifica i legitima la tortura als animals. Un altre exemple d'especisme seria: estem d'acord, totes i tots, en que obligar a una persona a portar un tub d'acer al cap per a fer qualsevol experiment i valorar el seu patiment, estarem d'acord que això està mal, que aquesta persona té drets. Però si això es fa en un laboratori amb una mona per a mesurar, per exemple, la relació entre l'estrès i la menstruació, per al sistema especista humà seria legítim, perquè els animals són eines que poden fer servir per als fins que determinem. L'experiment que he dit és real, després es mata a la mona. Tenim animals, eines per a un fi. Dones, que tenim un destí més enllà de la nostra voluntat. Estem parlant d'un procés d'apropiació de cossos aliens, estem parlant d'esclavitud. Això és un anunci real. Venda d'una esclava. Es va publicar a un diari l'any 1846. Diu: es ven recentment parida, amb abundant llet. En aquella societat, les persones esclavitzades eren tractades com animals. Frederick Douglass, que va ser un home esclavitzat fugit, va escriure la seva autobiografia i ahir va explicar què significava naturalitzar l'esclavitud. Vaig a llegir-vos un tros. El senyor Covey era un home pobre i començava llavors a guanyar-se la vida. Només tenia diners per a comprar un esclau i sorprenentment la va comprar a ella, com ell deia, per a criar. La dona es deia Caroline. El senyor Covey li la va comprar al senyor Thomas Lowe, que vivia a unes 6 milles de St. Michaels. Era una dona gran i sana, d'uns 20 anys, que ja havia donat a llum un xiquet. Això era just el que ell cercava. Després de comprar-la, va arrendar un home casat del senyor Samuel Harrison perquè vinguera a viure amb ell un any. Solia tancar-los junts els dos cada nit. El resultat va ser que al final de l'any la miserable dona va donar a llum bessons. El senyor Covey semblava molt satisfet amb aquell home i amb aquella desgraciada dona. Caroline va parir i serà l'objecte que el seu amo buscava, que criara. La comparació esclavitud humana i esclavitud animal és inevitable. Avui llegim el relat de Frederick Douglass amb tristesa i horror, però la seva societat, en aquell moment històric, era justificat el mateix tracte que ara donem als animals sobre els animals humans, les animals humanes. I avui apliquem aquest tracte cap a altres, les vaques. Com ha explicat John, les vaques no donen llet de forma automàtica, donen llet com a mamíferes han parit una vedella. Una vaca serà inseminada, després de 9 mesos de gestació, parirà, la seva cria anirà a l'escorxador i ella serà inseminada una vegada, una altra vegada i una altra vegada, fins que no siga rentable, fins que siga una vaca seca. I en aquest cas anirà ella a l'escorxador, perquè és un negoci. La mirada, com deia, que avui dediquem a la vaca, és la mateixa mirada que la societat esclavista dedicava a Caroline i es resumeix en un són només animals. Sojourner Truth.
va lluitar contra l'esclavatge, dedicar la seva vida a lluitar contra l'esclavatge i està cridant, està reivindicant la seva humanitat, perquè per a la societat esclavista ella era més o menys com una vaca. Mireu aquesta imatge. Quan una dona esclavitzada paria, si hi havia un xiquet o una xiqueta blanc que necessitava llet, ella estava obligada a donar la llet. I tenia que reservar-li un pit, és a dir, no podia barrejar. Si reservava el pit dret per al xiquet blanc, tenia que ser sempre el mateix. Si no, ella podia ser castigada, podien assotar-la fins a matar-la, perquè la societat esclavista considerava que si barrejava, el xiquet, un xiquet i un altre estarien compartint l'aigua, i l'aigua no es comparteix amb els animals. Dos imatges. La de dalt correspon a una casa molt luxosa que està a Senegal. La part de dalt és on vivia el tractant d'esclaus amb la seva família. La part de baix és el magatzem on estaven destinades les persones esclavitzades. Els homes eren separats de les dones i els xiquets i xiquetes anaven al fons perquè ploraven. I era desagradable, molestava escoltar els crits de les criatures. L'escala que veieu és on s'exposava la mercaderia i al fons, aquesta llum que n'hi ha, s'anomena la senda sense retorn. S'anomena així perquè era on les persones esclavitzades eren embarcades cap a Europa o Amèrica, però les que no tenien el pes suficient o les que es considerava que no anaven a vendre's per un diner raonable, eren llançades vives al mar. I baix teniu la imatge de què passa amb els pollets mascles en la indústria de l'ou. Són negocis. Què és el que passa? Que en una lògica perversa, en tractar els animals com animals, es tracta a les persones que la lògica de dominació assenyala com a inferiors en un moment històric determinat com a animals. S'inicia un procés d'homogenització que nega la individualitat. L'etiqueta d'animalitat ha significat històricament una condemna a discriminació, violència i mort. A les dones i als animals que no pertanyen a la nostra espècie, els dos grups se'ns han catalogat històricament de forma molt pareguda. L'heteropatriarcat i l'especisme es complementen i es confon. Cosificació i lògica de dominació són conceptes claus relacionats amb l'animalitat. Cosificació és la negació de la individualitat, és transformar alguna en una cosa. Tot procés de cosificació comença per el llenguatge. El llenguatge és una poderosa eina d'ideologia. Que el llenguatge és ideologia ho demostra la negativa constant de la Real Acadèmia Espanyola de la Llengua a incorporar un llenguatge no sexista que visibilitzi a més del 50% de la població, perquè les dones són la majoria de la població. Hi ha importants connexions simbòliques entre el llenguatge especista i el llenguatge masclista. En castellà, que és un idioma jo crec que més ric, guarra, puerca, cerda, pàjara. En valencià també tenim paraules. Porca, meuca, que és una paraula que no és molt coneguda, però que és una rapinyaire nocturna que s'utilitza contra les treballadores sexuals. El diccionari taurí, aquesta gent que estima, produeix diccionaris, encara que sigui increïble, i que estima tant els animals, també té conceptes com machorra, que és una vaca que porta més d'un any sense parir, maricón, que és un bou que té relacions sexuals amb altres mascles, o desecho, que és un bou que no serveix per a la lídia. Per tant, amb les paraules es genera despreci, es fomenten mentides, com la idea de que els porcs són bruts. Els porcs no són bruts, estan en un entorn de confinament extrem. En aquesta situació nosaltres també estaríem brutes. Mireu, això és un cartell real. Em va fer molta gràcia perquè és que després ens acusen a nosaltres, a les persones veganes, les persones animalistes, de practicar l'antropomorfisme, que és a dir, assignar característiques humanes a persones que no són humanes. La gent que no recollís les merdes dels gossos és gent porca. Bueno, en Alboraya.
amb la idea del despreci, volen despreciar a la gent que no recollís, que és incívica i no recollís els excrements, i també es degrada a altres animals, assignant-les característiques que no són reals, que són mentida. Amb el llenguatge a més s'invisibilitza la violència. Tom Regan és un filòsof animalista que ha escrit coses molt interessants. Ell va crear el concepte d'afirmació desconnectada, és a dir, com la indústria està dient, la indústria càrnica, per exemple, que els animals tenen una vida superfeliç, però en la mateixa frase també està donant la idea contrària. És a dir, no poden ocultar què passa realment, no? La idea de la vaca que rille, no? O els animals que van a l'escorxador superfeliços o supercontents perquè se'ls va matar humanament. Significa això el que significa. Un exemple d'afirmació desconnectada, un titular de premsa real. El Centre Taurí donarà cursos contra el maltractament animal. Una afirmació desconnectada en imatge seria això. El llenguatge també es fa servir amb el terrorisme masclista. Si llegiu un article, excepte excepcions molt concretes, llegiu un article de premsa que relata com una dona ha sigut assassinada per l'home que se suposava que l'estimava, la paraula assassinat no està. Les dones caiguem d'edificis, caiguem de cotxes en marxa, es disparen i se morim. Però no es diu este home ha matat esta dona, mai es planteja així. Les dones mortes, assassinades, es redueixen a casos puntuals. Això són uns exemples de cosificació, és un anunci de premsa real, un anunci real, de moda, venden ropa. Això és un anunci més antic. Això és l'anunci que va ser valorat com el pitjor anunci de l'any. És el negoci que tenen a mitges el periodista Carlos Herrera i el torero Rivera Ordóñez. Les dones som, que som, però hasta aquí. Cosificació, això és el xemesí. Mueren por disparos. Estaven enmig de les bales i l'assassí matà a la dona que deia que estimava i a la mare que intentava protegir-la, a les dos. I aquest anunci és molt significatiu perquè dos mujeres y 3 hombres muertos por violencia machista en un solo día conten els assassins. Conten els assassins. Mataren a les dones i crec recordar que un company d'una d'elles i se suïcidaren. Lògica de dominació. La lògica de dominació és una estructura d'argumentació que justifica la subordinació. Es tracta d'un sistema de valors basat en característiques que el grup dominador té i que el grup dominat no té. En paraules de Peter Singer, que és l'autor d'Alliberament Animal, un grup té poder sobre un altre, utilitza el poder per aprofitar-se d'ell i elabora una ideologia justificativa. La superioritat justifica la dominació. I en la lògica de dominació és clau la dicotomia cultura-natura, raó, emoció, ment, cos, masculí, femení, humà, animal. Alguns exemples. Lògica de dominació. S'ha de tindre en compte que els circs amb animals no humans durant un temps conviviren amb els circs amb animals humans, circs i zoològics amb animals humans. Mireu, en la primera imatge és un circ on les persones exposades, que eren d'un poble de Xile, moriren com a conseqüència de la fam o de les malalties. De quin any diríeu que és aquesta imatge? La de la dreta. És segle XX. És 1958, en Brussel·les. Això, en història humana, es fa 2 dies. I l'home de baix és Ota Benga. Ota Benga va ser un home que va ser exposat en el zoològic del Bronx. Conten que es va sentir tan assediat per la multitud que es va tornar agressiu. A les persones animalistes, aquesta resposta en zona, d'animals que es tornen agressius quan ja no poden més.
I un dia ja no va poder més, es va escapar, va furtar una arma i es va disparar al cor. Tenia 32 anys. I a ell le preparen per a la seva primera exhibició. I quan la teua vida és un espectacle, quan vals tant en funció del profit que poden traure de tu, és molt fotut. Dins de la dicotomia raó-emoció, la dicotomia raó-emoció, millor dit, és una explicació d'allò que ens han dit tantes vegades a les persones veganes o a les persones animalistes, i és que no raonem, que es deixem portar per l'emoció, per els sentiments. Això no és un fet innocent, perquè en un sistema patriarcal deixar-se portar per les emocions i per els sentiments és una característica femenina. I són emocions i sentiments no tenen valor en un sistema patriarcal front a la idea de la raó. Per a Alicia Puleo, una filòsofa ecofeminista, les corregudes de bou representen molt bé la dicotomia raó-emoció, cultura-natura. Per a aquesta autora, la mort del bou és concebuda com la mort d'algú inferior, algú que no forma part de la masculinitat, que serà expulsat per ser feble. Les corregudes de bous, de fet, es presenten quasi com un ball, no? Es diuen que el torero estima el bou, però que la intel·ligència guanya la força. I sovint es fa servir un llenguatge de seducció. Jo l'estime, el presenten això com una seducció real, no? Com en tota explotació animal es parla d'amor, de natura i de biologia. Es diuen que el bou ha nascut per això, quan només es tracta de la força de la dominació sobre algú que s'ha assenyalat com a inferior i que és castigat per ser inferior. Polve Preciado, que és un... Polve Preciado ha fet la transició, abans es deia Beatriz Preciado. Doncs és un filòsof queer i ell explica en un article que, en la seva opinió, el feminisme no és un humanisme, perquè allò humà s'ha construït en base a un subjecte home, heterosexual i de raza blanca, i que per a ell l'animalisme és un feminisme no antropocèntric, i a mi em sembla una definició fantàstica. En tots els sistemes violents es presenta la violència com a excepcional, no fruit del sistema, sinó conseqüència d'una bogeria, d'un cas puntual, com en les dones assassinades per ser dones. Això, no sé si se'n recordareu, és la investigació que va fer Igualtat Animal en la granja Escobar, on descobriren casos de sadisme extrem. La indústria va respondre dient això, que són excepcions que no es pot generalitzar. Se'n recordeu d'això? La imatge de dalt? 79 cadells foren esclafats per diversió. A mi aquesta imatge em genera moltíssima ràbia, moltíssima tristesa. Però és que els cadells anaven a ser consumits com a menjar, no anaven a un santuari. Els assassins aprengueren la lliçó del sistema especista. Si es tanca, si es tortura, si es mutila, si es assassina de forma sistemàtica i es diuen que això és correcte, si es converteix algú en alguna cosa, què va passar? El que ha passat sempre en la història, en tots els sistemes d'opressió, sempre ha passat el mateix, que hi ha gent que pensa, ostres, doncs si els anem a matar, anem a divertir-se primer. Camp d'extermini de Jasenovac, en Croàcia. És una foto molt coneguda perquè els guardians estan intentant decapitar el presoner amb una serra. A l'any 1942 arribaren al camp d'extermini 10.000 persones, camperoles, sèrbies, i els guardians idearen un concurs. El guardià que més persones matara en un dia guanyaria un premi. Era un rellotge d'or i més coses, no? El guanyador va matar a 1.360 persones en un dia, amb un ganivet. Frederick Douglass també relata un cas extrem de tortura amb 2 xiquetes esclavitzades. I aquesta violència era desagradable per a la societat esclavista, no s'agradava aquesta mostra de violència gratuïta. Però a l'aïllar la violència en un únic subjecte, el sistema no ha de canviar perquè el sistema funciona bé. Per això el sistema violent acusa les persones que denunciem la violència de ser violentes, feminazi, ecoterrorista, etc. Uns exemples de persones que han sigut catalogades com a violentes al llarg de la història.
demanava el dret a vot. Demanava no tindre's que alçar perquè una persona blanca volguera sentar-se en un bus Rosa Parks. Aquesta gent lluita contra la segregació. Anava als estats on es practicava la segregació i la trencaven. Es sentava una persona blanca amb una persona negra. I es rebien així. Doncs per al president d'aquell moment, el senyor Kennedy, les persones violentes són les persones que estan ahí. I si home i si dos dones. Així estan demanant als Estats Units que per a tindre un treball públic, no siga necessari provar la teua heterosexualitat. Feminista és lo pitjor, o sea, eso es ya, vamos. Y así, pues un superperillós terrorista, clarament se nota. Al veganisme què fem? Denunciem que la violència no és una excepció, que es tracta d'un sistema violent. No es tracta la violència puntual d'un error, és el sistema el que és un error en el seu conjunt. Al feminisme denunciem que la violència masclista és terrorisme i això és molt important perquè és un sistema patriarcal que denunciem que es tracta d'un sistema patriarcal que vol controlar a les dones mitjançant el terror, on les dones són assassinades per ser dones, on la primera causa de mort en el món per a les dones de 16 a 44 anys no és ni el càncer, ni els accidents de trànsit, ni les guerres, és el terrorisme masclista, són assassinades per ser dones. Com dic, la violència rutinària es disfressa de raó i les dones i els animals no humans coneixem molt bé què vol dir això. L'hem experimentat en carn pròpia. Vaig a parlar-vos molt breument de... He de beure aigua. Quedan 5 minutos. 5 minutos? Pues no vaig a parlar-vos breument. Pues és que no sé què dir-vos. Vos volia parlar de la menopausa i la teràpia hormonal substitutiva, però no me dona temps. Quant temps està parlant? Muy poco. Pues no sé qué. Pues volia... Bueno, pues nada. ¿Vaig al final? Pues volia parlar de moltes coses, però és que no me dona temps. Vale, 5 minuts, vinga, això és un repte. I quina hora és? 5. Jolín. Vale. Hem de trencar la idea. Hem de trencar amb la idea de l'etiqueta d'animalitat. Perquè portem des d'Aristòtil catalogant a les dones i als animals no humans com a éssers que no tenen dret, que no es mereixen consideració. De fet, el debat sobre si les dones tenien ànima va ser en el temps coincident amb el debat sobre si els animals tenien dret o no. Hi ha moltes raons per les que les feministes haurien de reflexionar sobre com pensem sobre els animals i què podem fer per a evitar el seu esclavatge. L'etiqueta d'animalitat ha estat profundament entrellaçada amb els conceptes de gènere, raça o sexualitat. Ha servit durant molt de temps com a contrast per a reflectir allò que considerem la singularitat humana, masculina. El terme animal és homogenitzador, no? Com si tots i totes foren igual, com si no tingueren consideració o com si no tingueren capacitat per a influir, per a canviar la seva vida. L'experiment sobre privació maternal, això és la colonicultura que no heu parlat. Tampoc puc. Sarah Barman, Jolín. Tenia moltes coses. Val, 2 autores. Encara que els nostres arguments són feministes, i ho són, i jo ho defense, és cert que si parlem amb persones feministes podem no entendre-ho d'aquesta manera. De fet, el feminisme
té dues postures contràries. Això és molt resumit, no? Simone de Beauvoir, per exemple, era partidària de les corregudes de bous. I els arguments que feia servir eren els mateixos arguments. Si canvies la paraula toro per la paraula dona, és tot el que qüestiona en el seu llibre El segon sexe. I tenim a Carol J. Adams. Ella qüestionà l'esclavitud dels animals i ho va fer des del feminisme. Ella és una dona que tenia molta experiència en cases d'acollida per a dones maltractades. Vale, eso es lo que a mí me provoca Simone de Beauvoir. Vale. Tenim els santuaris. Els santuaris és el ferrocarril subterrani. Durant l'esclavatge n'hi havia gent que s'organitzava per alliberar a les persones presoneres, per a donar-les una oportunitat. Per a mi significa això. Per a terminar, si el sometiment als animals és el prototip del sometiment d'altres grups humans, si la força del moviment feminista i del moviment de lesbianes, gais, transexuals, bisexuals i intersexuals és un discurs crític que planteja preguntes incòmodes sobre tot. Si com a dones, com a persones lesbianes, gais, transexuals, bisexuals i intersexuals coneixem bé què significa que es demanen el sacrifici de les necessitats individuals per una totalitat millor, família, societat, etc. I volem un món on la diferència no significa dominació, com a feministes, com a heterodissidents, com a gais, lesbianes, transexuals, bisexuals i intersexuals, tenim molt a dir sobre explotació animal. També és una lluita nostra i els animals es necessiten. Per això jo demano empatia a les persones que lluiten per la igualtat i la justícia social, perquè no es pot lluitar contra una injustícia ignorant una altra. Mireu això. Això és absolutament ofensiu, això és absolutament injust. Això és carregar-se el principi bàsic d'interseccionalitat, que ve a dir això, que no es pot lluitar contra una injustícia ignorant una altra. I aquest ésser que va en eixa gàbia no és responsable de la situació que estan vivint les persones refugiades, però és que és més, les persones que s'oposem a l'esclavatge d'aquest ésser demanem un passatge segur per a les persones refugiades. I jo ja estic cansada de que les persones veganes ens demanen responsabilitats constantment per tot. Nosaltres sí que estem en totes les lluites. Es tractaria de que des de les altres lluites incorporaren també la visió animalista, perquè el veganisme és una qüestió de vida o mort. Es tracta, en definitiva, de teixir xarxes, perquè l'enemic és en essència el mateix. Des del veganisme, igual que des del feminisme, no volem l'admissió en el club patriarcal. Els drets animals, reconèixer els drets animals, implica també redefinir els drets humans. Des del veganisme el que volem és un món just, sense submissió, sense tortura, sense violència, on els únics tirs que s'escolten al bosc siguen estos. Perquè som la veu de qui no té veu, que és el títol d'un poema preciós d'Ella Wheeler Wilcox que es va escriure en 1910 i del que no us he pogut parlar. Perquè la història del feminisme ens ensenya que inclús les cadenes més fortes es poden trencar si decidim fer-ho, si decidim lluitar per el que és just. Tanque amb unes paraules de Paul B. Preciado. El canvi necessari és tan profund que sembla impossible, tan profund que és inimaginable, però l'impossible és el que ve, i allò inimaginable és el que ha de ser. Què va ser més impossible o més inimaginable, l'esclavisme o la seva abolició? El temps de l'animalisme és el temps de l'impossible i de l'inimaginable, el nostre temps, l'únic que tenim. I lluitem per un món just on la diferència no significa dominació. I ho farem amb determinació. I ho farem amb alegria.